Hola, vaig a fer un petit resum del que és la unitat TUB, aprofitant per contestar alguns dels dubtes que teniu, d'acord? I espero que sigui d'utilitat. A veure, posarem primer en mode de presentació. Doncs aquesta primera unitat, que és una d'introducció, parlem de bits, bytes, emmagatzematge de la informació, i el primer que pot sorprendre és que s'expliqui això d'aquí, diguéssim. El decimal, els codis de numeració, que tenim decimal que són del 0 al 10, bueno, del 0 al 9 i després repetim, i com això pues, pot representar en binari, que només tenim dos símbols, el 0 i el 1, i quan se'ns acaba, pues, igual que aquí posem 1 i 0, pues, posem 1 i 0, però de seguida se'ns torna a acabar. Però un altre que és molt interessant, que és l'hexadecimal, que es fa servir molt a informàtica, i per tant, com que estem parlant de codificacions informàtiques, etc., també en aquesta assignatura hem de conèixer, que és l'hexadecimal, que està format és per 16 diguem, símbols bàsics del 0 al 9 i després A, B, C, D, E i F, d'acord? I quan se'ns acaba la F, doncs passem a l'1,0, d'acord? Llavors fixeu-vos que el decimal va del 0 al 9 dels símbols, del binari del 0 al 1, dos símbols, i l'hexadecimal del 0 a la F, 16 símbols, d'acord? Llavors, per convertir entre còdics podem aprofitar el que és una calculadora tipus científica o la que tenim al sistema operatiu. Aquesta és una de Windows, compta amb Windows, que normalment apareix una molt senzilla i que és una bàsica de sumes, multiplicacions, etc. I heu de fer veure o viu o similar, però depèn de la versió, i posar o científica o programador, és que depèn de les versions, però ho veureu de seguida, i us apareixerà una calculadora d'aquest estil en la que si posem, per exemple, aquí, una xifra qualsevol, el 59, estan en decimal i piquem a hexadecimal, el que ens passa és que ens apareix la conversió, d'acord? Ara surt un moment, jo estic en Linux, però hi ha una cosa similar, la calculadora, que possiblement en Windows és algo similar, eh? Us sortiria una cosa d'aquest estil, multiplicacions, etc. Jo si dic moda, tinc diverses, i en aquest cas és la de programació, depèn del Windows, serà la científica o la de programador, i aquí fixeu-vos que si ara estic en hexadecimal, tinc totes les tecles del 0 fins a la F, en canvi, si me'n vaig a que estic en decimal, en principi, bueno, és que aquí en Windows no s'activaria el que serien de la A a la F, etc., perquè en aquesta sí, i llavors per fer les conversions el que fas és, per exemple, el 59, en aquest cas he de fer enter, en Windows no fa falta, decimal, en hexadecimal és 3B, d'acord? Ara si li poso una xifra decimal, per exemple, for 23, que és una F o 23 és hexadecimal, en Linux li dono l'enter i passo a decimal, em dona la conversió. En Windows, simplement fent clic en les diferents opcions, ja us apareix el que seria la conversió, d'acord? Llavors, tot i que hi hagi una sèrie d'operacions senzilles per fer-ho, amb una calculadora pròpia de l'ordinador de qualsevol sistema operatiu, però de fer aquest tipus de conversió. Us he proposat un exercici que està a la web. Recordeu, els exercicis que s'han de fer són els que estan a la web, que acostumen a coincidir, però poden haver menys o potser algun més. Llavors, és fer aquestes conversions, perdoneu, és fer aquestes conversions a la calculadora per practicar-ho, simplement. En hexadecimal poden sortir paraules tontes com feo, que en realitat és F, E, O, o això, I, O, T, O, que sembla que posi loco o així, però no són paraules, són números en hexadecimal, d'acord? Llavors, la unitat interna de l'ordinador bàsica és el bit, que és un 0 o un 1, que el que es fa és que es combinen en paraules habitualment, en bytes o paraules normalment de 8, que combinen 8 bits i que ens permeten tenir informació i llavors tenim una sèrie de bytes, pues, anar representant coses, calculant, etc. Llavors, els múltiples del bytes són el kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, etcètera, perquè aniran a ben més, bueno, de fet ja hi són, però que a la pràctica no es fan servir, però ja es faran servir, que un quilo són 1000, però en realitat no, recordo que són 1024, perquè és la potència de 2 més propera a 1000, un mega no són 1 milió, sinó 1024 per 1024, que dona aquesta xifra d'aquí, un giga no són 1000 milions en realitat, sinó 1024 per 1024 per 1024, per això donen aquestes xifres una miqueta més diferents.
Llavors, si un ordinador només pot representar lletres, ai, només pot representar números, 0 i 1, que podem agrupar en 8, per exemple, i tenir 0, 0, 1, 1, 0, 1, que al final això és un 42 o el que sigui, com transformat, com podem representar lletres? La idea bàsica és doncs, fer una correspondència entre els números i les lletres i dir-li aquesta d'aquí és falsa, és a dir, no és així, però podríem dir el 0, que és 0, 0, 0, 0, 0, 0, és la A majúscula, el 1, el 0, 0, 0, 1 és la B majúscula, el 2, 0, 0, 1, 0, és la C, i així totes les lletres que puguem, totes les que ens càpiguen, a veure si totes les que siguin llatines, etc. Però tenint en compte que si tenim 7 bits, que veureu que és molt habitual, però ja veureu per què, això és la propera unitat, només podem tenir 128 caràcters perquè 2 a la 7 són 128, per tant podem representar des del 0 al 127 i si assignem a cada posició un caràcter tindríem 128. I amb bytes de 8 bits l'operació és aquesta, 2 a la 8, 256 caràcters. Si ho proveu, això depenent de la calculadora, però normalment va ser científica, Advanced per exemple, i dius 2 i tens alguna tecla del tipus X, Y, si no m'equivoco és aquesta d'aquí, X a la Y, i dius 2 a la 3, 8, doncs molt bé, 2 a la 8 que tenim aquí, si ho mireu, són 256. Aquesta operació és important perquè després quan expliquem codis de caràcters que fan servir 2 bytes, per exemple 16 bits, podem veure quantes posicions tenim, això a la propera unitat. Torno a posar la presentació, anem per aquí. Llavors, el codi inicial bàsic que podem explicar és l'ASCII, que és American Standard Code for Information Interchange, que està representat aquí, que no es veu absolutament res, però no importa, el que tenim hexadecimal, decimal i crec que octal i quin caràcter és, però podem aprofitar de tenir una vista molt més compacta, que seria aquesta d'aquí, que hem d'aprendre a llegir, perquè si, per exemple, volem saber quin codi hexadecimal és la Z minúscula, agafem la columna, perdó, la fila 7, columna A, ZA. Doncs és el Z hexadecimal que hauríem de convertir a decimal per saber la xifra, d'acord? Però la lectura és d'aquesta manera, primer quina filera està, quina columna, i tenim la posició hexadecimal que ja sabem com a convertir. I fins aquí la meva presentació breu, i he rebut algun dubte sobre aquesta part d'aquí, perquè si tenim 2 a la 7 tenim 128 caràcters. Si tenim 7 bits ho calculem com a 2 a la 7, és l'operació bàsica. Fixeu-vos que si tenim solo un bit seria 2 a la 1, 0, 1. Si tinguéssim 2, 2, 2 a la 2, 4, perquè tindríem 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, són 4. I l'operació bàsica és aquesta, com que estem a potències de 2, el nombre de xifres és 2 a la xifra. En realitat no és res estrany, perquè si pensem que el sistema, posaré aquí la calculadora, decimal, la base és 10, quantes xifres podem, o sigui, quantes números diferents tenim amb dos, diguéssim, dos xifres de decimal, serien 10 a la 2, doncs podríem tenir 100, que és el que surt exactament mateix. Si tenim 8 dígits decimals, serien 10 a la 8, que sortiria una xifra molt més gran, perquè això serien, bueno, doncs 10 a la 8 són 100 milions, però ara com que sí, 100 milions, d'acord? Si l'operació és la mateixa, la base, és a dir, el número d'elements del sistema, 2 o 10, i quants dígits tens, doncs, si són 7, 7, doncs 2 a la 7, doncs en cas de decimal, 2 a la 10. Doncs crec que aquest concepte igualment quedarà més clar ara que faré la presentació de la segona unitat, perquè s'explica aquí unes coses que estan bastant relacionades. Doncs espero que el vídeo hagi estat d'utilitat. En principi, de cada unitat que fem, si no hi ha vídeo abans, si només està la lectura i la presentació, el faré després, atenent a uns quants dubtes que hagi rebut, perquè així tinc una miqueta més clar què és el que podem explicar o no. Però recordeu sobretot que podeu fer qualsevol dubte, que us atendrà o de seguida per mail, o jo us diré no, faré un vídeo o ho atendrem en el moment que calgui. Doncs vinga, fins ara, vagi bé, adeu.